Què passa? Soc en Joan Grivé, Sir Joan a les xarxes, creador de contingut en català i de moment gamer frustrat. Però a veure si en aquesta petita entrevista podem indagar amb aquest tema. Els videojocs sempre m'han flipat en la seva faceta cooperativa. De petit m'encantava jugar als Call of Duty amb els meus amics, els zombis, i és un projecte que m'agradaria recuperar. I actualment, amb els meus amics, estem molt viciats a l'Age of Empires, que és un RTS, Real Time Strategy Game. El que més m'agrada de jugar a videojocs és fer-ho amb companyia. No cal tenir-lo al costat, però el tema d'estar parlant amb el Discord, amb el teu col·lega mentre estàs jugant al Fortnite o en aquest joc que us comentava, això és el que més m'agrada. Jo, des de ben petit, que no m'agrada jugar a videojocs mode història en solitari, perquè no m'avorreixo. A mi m'agrada com interactuar i d'alguna forma viure una aventura juntament amb els meus col·legues en el món virtual. Jo recordo somiar amb els zombis del Call of Duty Black Ops. Recordo, clar, les partides també es podien allargar moltíssim i jo tenir com malsons i en el somni estar com, o no sé si eren malsons o bons sons, però clar, sempre que hi ha zombis me'l rotllo, no? I llavors vaig dir, bueno, potser una partida suficient al dia, no cal que 5, ens fem una altra no, perquè si no això, somiar amb els videojocs i també amb el Minecraft també moltíssimes hores i sobretot això, jo recordo una època de la meva vida jugant als Call of Duty que el plan de tot l'estiu o fins i tot primavera era anar a jugar a la canxa a futbol amb els amics i després anar a jugar tots junts a la mateixa tele al Call of Duty, allò 4 contra 4, alguns mirant pantalla, saps? Tot això la canalla ara no ho sap perquè només juguen online amb el multijugador, però abans tu a la mateixa tele podíeu jugar en 4 partides diferents entre vosaltres. Crec que hi ha bastants estudis que parlen sobre els beneficis dels videojocs i segur que a nivell científic ells en saben molt més que jo, però sí que penso que el tema d'estar vivint una aventura dinàmica i complexa amb una altra persona doncs ajuda a coordinar-te i sobretot a fer equip, no? Tothom va als escape rooms i diuen que els escape rooms són tan divertits, però bueno, et fiques a jugar en un joc multijugador amb el mando, amb el teclat, amb un amic i també estàs vivint una aventura cooperativa. I penso que sí, que és un dels beneficis que tenen els videojocs el tema d'interactuar. A mi m'agrada jugar al joc que jugo ara amb els meus amics perquè és un moment on només estic jugant amb això. Ja soc una persona adulta, ja sé que haig de fer altres coses i no puc enganxar partida rere partida. Jo faig una partida i després encara que tingui ganes de fer una altra ja ho deixo, però el tema aquest de jo només estar fent aldeanos i enviar-los a la fusta per poder-me construir un ariete i llavors atacar els quartels del meu enemic i que això sigui el meu... que no pugui estar pensant en res més perquè és que el joc m'ho està requerint tot. Això a mi és una de les coses que més em fa desconnectar avui en dia i que més valoro de jugar.